De les principals prioritats d'aquest govern és fer front a l'emergència habitacional que pateix la ciutat de Barcelona. La prioritat és generar 8.000 habitatges pel parc de lloguer social de la ciutat. Per primera vegada assumeix el pagament 100% l'Ajuntament de Barcelona i a més amplia aquests ajuts. Amplia no només la quantitat de 6 a 7 milions, sinó que amplia també els criteris. Per primera vegada no només serà per famílies amb baixos ingressos, sinó també per famílies sense cap ingrés. Ja hi ha un paquet de 17 immobles sobre els que hem anunciat a la Generalitat que exercirem el tempteig i retracte, i d'aquests 7 habitatges ja aquest mateix mes, hi haurà 7 habitatges que ja passaran a ser de propietat municipal. Ja s'han cursat 12 expedients, 12 habitatges, estan a 3 districtes, a Nou Barris, a Sant Andreu i a Sant Martí, per, d'alguna manera, també, com han fet altres municipis, demostrar que seguim la llei i realment les entitats financeres, encara que estiguem dialogant amb elles, si realment no cedeixen aquests pisos que estan buits, doncs s'aplica la llei i s'apliquen aquestes sancions.